Hola, què tal? Soc la Núria de la Màgia dels Llibres i avui es porto un booktag que es diu el booktag de final d'any, que l'he vist a diversos canals de YouTube, a diverses comptes d'aquí d'Instagram, i el cert és que em va semblar força adient per aquesta època de l'any i per fer un repàs lector de lo que ha estat aquest any. Comencem. La primera premissa, lògicament, és el mes de gener i ens demanen quin és el primer llibre que vam llegir aquest any. El meu primer llibre va ser La mecedora, de l'Anna Hernández. Endinsant-se a la lectura de La mecedora és com entrar a la ment humana i descobrir tots els recovecos que allà hi ha i el que s'hi amaga. Ella, partint de tres personatges, l'Helena, en Nils i en Nicola, i de tres espais geogràfics, Espanya, Suècia i Ucraïna, cada espai relacionat amb un dels personatges, ens munta una trama molt ben lligada, molt ben tramada, un thriller psicològic molt potent. Teniu la ressenya en el blog, jo aquí no m'extenc perquè si no això seria enorme, són 12 mesos, 12 llibres i la majoria estan ressenyats en el blog, per la qual no m'extenc més. Sí, dir-vos que és un llibre potent en quant a això, a thriller psicològic, no? A fer-nos patir psicològicament. A més, hi ha criatures implicades, cosa que a mi sempre em fan patir una miqueta més del conte, i bé, un llibre molt recomanable. El primer llibre que vaig llegir aquest any i del qual encara recordo molta cosa. Vol dir això que em va impactar força, perquè aquestes alçades porto llegits a la ratlla dels 90 llibres i en recordar-me'n del primer, venint de mi, té molt mèrit. El segon mes és el febrer i ens demana el llibre més curt que hem llegit. N'he llegit diversos de curtets aquest any, però un del que més em va agradar i sincerament crec que és el més curt que he llegit, m'està desmuntant la meva esquilladora, pobreta, és El tallador de canyes, de Tanizaki. És un llibre que té 89 planes, per això ja són els agraïments, el que és llibre són 89 planes. És una història de la que us he parlat en altres tags, en altres book hauls, perquè em va agradar moltíssim, moltíssim, ¿vale? Ens transporta al Japó dels emperadors, una història molt, molt, molt maca, molt ben explicada, una prosa poètica que a mi em va deixar en ganes de conèixer més de Tanizaki. Aquest any no he tingut temps, però tinc pendent buscar algun altre llibre seu i llegir-me'l, perquè la seva prosa em va agradar moltíssim i aleshores és una de les meves assignatures pendents. A part de que he dit moltes vegades que la literatura asiàtica és una de les meves grans assignatures pendents. Aquest any he llegit una miqueta més, per circumstàncies que han vingut així, però de normal és una literatura que jo no conec, desconec molt. I Tanizaki em va agradar tant que, bueno, El tallador de canyes em va agradar, que crec que Tanizaki és un dels autors que tinc que tenir en compte i buscar quelcom més d'ell per llegir-ho. També teniu la ressenya al blog, al final us deixaré la llista de tots els llibres, com sempre, i en el meu perfil hi ha l'enllaç al blog i allà podeu recuperar totes les ressenyes. El tercer, al març, em demana la meva escriptora preferida d'aquest any. A mi això sempre em costa molt, decidir-me per un escriptor o una escriptora en concret, preferida, però sí que aquest any he descobert la Nitan amb el Club de la Buena Estrella i seguint amb el que us deia Tanizaki, la literatura asiàtica és la meva gran desconeguda, i a Nitan em va agradar moltíssim, tant que a la meva llista de pendents ja hi ha dos llibres més d'ella, que ja són a casa, a més, perquè bueno, el Club de Bona Estrella el vaig devorar, literalment, devorar. És un llibre que em va arribar moltíssim, la història de quatre mares, de quatre filles, però sobretot és la història de dues cultures contraposades, l'americana, representada per les filles, i la xinesa, representada per les mares. Mares que van fugir de la Xina quan esclata la guerra amb el Japó, que arriben a un país estrany, però que les seves filles ja són més occidentals que no xineses. Aleshores, aquest xoc cultural entre mares i filles, a part del xoc generacional, lògicament. Un llibre molt maco. Anitam, a mi em va encantar com escriu. Ja dic, tinc dos llibres més pendents d'ella, que ja són a casa. Ens sentireu parlar sovint en el blog.
A l'abril em demanen el millor llibre juvenil. Jo llegeixo literatura juvenil, sempre ho he dit, m'agrada saber què es fa en el món de les adolescents. I no sé si és juvenil o no, però que és un llibre que jo hagués agraït molt llegir-lo la meva adolescència, això sí que ho dic, és Un mag de Terramar. El precursor de tots els mags d'avui en dia, el pare de Harry Potter. Quan el llegeixes, sembla que estiguis llegint una còpia barata de Harry Potter, però hem de tenir en compte que la Ursula K. Le Guin ho va escriure als anys 60, val? És Harry Potter posterior. Si de cas, és Harry Potter que veu d'Un mag de Terramar. És una sèrie de 6 llibres, jo a casa ja en tinc 3, només he llegit el primer, però els vull llegir tots. Passa que també sempre ho he dit, a mi la literatura fantàstica, que és el gènere, em costa. Tot i que si parlem de mags i bruixes em costa menys, és un gènere que em costa. Aleshores me l'haig de prendre en certa calma i són llibres que deixo per èpoques més pausades, com és l'estiu. Aquest any he llegit aquest, l'any que ve no descarto llegir el segon i segurament el tercer i seguir-me endinsant amb la saga, perquè és que em va enamorar, a part de no puc més que tornar-ho a ensenyar, la fabulosa i fantàstica portada que han fet els de Raig Verd. El joc de portada i contraportada per fer el dibuix és fantàstic. Millor llibre juvenil, ja dic, no sé si està considerat juvenil o no, però jo m'hagués agradat llegir-lo sent joveneta, a la meva adolescència, a l'època que els nanos han llegit Harry Potter. El mes de maig em demana el llibre amb la tapa més maca. Aquest any he tingut la sort que m'han arribat edicions precioses, amb unes cobertes fantàstiques, algunes les veureu per aquí, altres les heu vist en Bookhauls i Booktags, però un d'ells és aquest, El verano que mi madre tuvo los ojos verdes, la Tatiana Tibuleac. La imatge és preciosa, potent, m'encanta. M'encanten les edicions que fa Impedimenta, i aquesta és una de les més maques que tinc. Molt maca. La història és brutal, una història que parla de la maternitat, de la relació mare-fill, de la tormentosa relació entre una mare i un fill, a les darreries de la vida de la mare, que està malalta. Un llibre molt, molt fort, molt, molt dur, molt cru en certs moments, però molt maco, i que té una portada que a mi m'apassiona. Ja dic, aquest any he tingut la sort de portades precioses, però aquesta és una de les senzilla, a més, vull dir, no és allò que diguis, és que és una edició super... No, és una edició xula, sí, però senzilleta, però amb una portada que a mi m'ha captivat moltíssim. I el llibre molt, molt recomanable. Al mes de juny em demanen el millor audiollibre. No sóc consumidora d'audiollibres. No m'agrada. M'agrada llegir, no m'agrada escoltar, perquè és que per mi em perdo, jo, reconec que la feina dels audiollibres és brutal i que si està ben feta són fantàstics, perquè n'hi he escoltat, però no sóc consumidora perquè a mi m'agrada tenir el paper, el llibre, les mans i llegir. Que m'ho expliquin, no m'atrau tant la història, no entro tant dintre de la trama i aleshores prefereixo llegir, per la qual cosa no us puc dir cap audiollibre perquè és que aquest any no n'he escoltat absolutament cap. El juliol em demana el llibre més llarg que he llegit. Estic a punt d'acabar-lo, encara no ho he fet, però quan l'acabi, que serà d'aquí uns dies, el llibre més llarg que hauré llegit aquest any és la relectura del Nom de la Rosa, de l'Umberto Eco. Ja ho veieu, ¿vale? No fa falta que us ho digui, té 600 i pico de pàgines. És el més llarg que he llegit aquest any, l'estic rellegint amb molt de gust, no estic rellegint aquest volum, ni molt menys, estic rellegint el que jo tenia de fa molts anys. Aquest me'l vaig comprar com a novetat que ha sortit ara perquè em va encantar l'edició, però és tan maca que he preferit seguir llegint el que jo tinc dels anys 84, crec que és la meva edició. Molt vellet, molt atrotinat, però que jo m'estimo molt i és el que estic llegint ara. Us he portat aquest perquè veieu quina edició més maca ha fet Lumen, el meu vellet també és de Lumen, però ja veieu quina edició més xula han fet. Val? És molt maco, però tan maco que em sap greu obrir-lo i que se'm fes malbé. Vale? Aleshores el tinc més com a llibre de col·leccionistes, que mireu, de veritat,
vale? Té uns detalls superxulos. Em sembla que ja us l'he ensenyat en algun altre book haul, perquè és un llibre que me'l vaig comprar amb molta il·lusió, però que ja dic, no me l'estic llegint. Sí estic llegint El nom de la rosa, cuidado, el que no m'estic llegint és aquesta edició, m'estic llegint la meva edició velleta, trotinada, perquè aquest considero que no es pot fer malbé, sincerament. És més, bueno, la fricada de la col·lecció, sóc així. A l'agost em demanen el llibre que he llegit més ràpid, en aquest cas, sens dubte, va ser Sant Calaneu, de Jo Nesbo, fora de la sèrie del Harry Hall. És un llibre que em va durar una tarda, 3 hores, més o menys. No és llarg, eh? Va, tot s'ha de dir. És un llibre curtet que té poques pàgines, 170 com a molt, no crec ni que siguin tantes, aviam. 168, vull dir, és un llibre curtet, estem d'acord. Però a més és que, cansada com estava una mica de la sèrie del Harry Hall, que m'ha arribat a agradar molt, però que últimament se'm feia repetitiva i pesada, trobar-me amb aquesta novel·la de caire més americà que no nòrdic, molt diferent a lo que Nesbo ens té acostumats, una història potent, amb un doble final brillant, em va captivar tant que en 3 hores me'l vaig polir. És el llibre que he llegit més ràpid, perquè El tallador de canyes és molt més curtet, però em va durar més perquè és més dens. La manera d'escriure de Tanizaki no té res a veure amb la de Nesbo, aleshores és un llibre que has d'anar més lent a llegir per aprofundir en la història. En canvi, Nesbo és un llibre que es pot llegir ràpid, te n'enteres perfectament de la història i et demana seguir avançant molt per veure on ens porta. Sant Calaneu, de Jo Nesbo. Al setembre em demana una autora nacional, un llibre d'un autor nacional. Jo més que un llibre, que sí, que és un llibre lògicament, però jo us porto un autor, l'Andreu Martín. Per mi llegir l'Andreu és una aposta segura. Aquest va ser un llibre que em va encantar, tothom et recordarà, molt actual, molt potent, ens porta a la Barcelona de pocs dies després dels atemptats de l'agost, de les Rambles, de plena actualitat, de rabiosa actualitat, tema jihadista, perdó. L'Andreu és un dels meus autors de capçalera, m'encanta com escriu, adoro a l'Andreu. I aleshores jo sí que us porto, tothom et recordarà, perquè dels que he llegit aquest any d'ell és el que més m'ha agradat, però us porto l'Andreu com a autor nacional, val? Perquè val molt la pena conèixer l'Andreu, perquè és delicte no conèixer la literatura de l'Andreu. Té literatura de tots tipus, de tots gèneres. És una persona molt prolífica. A més, aquest va ser Premi de Narrativa de la Ciutat de Vila-real del 2018. A mi, quan l'editor em va dir que sortia i que m'agradaria molt, vaig pensar, bueno, ets l'editor, ja ho veurem. No. I li dono tota la raó, és el millor que ha escrit l'Andreu. No diré el millor fins al moment, però és de lo millor que ha escrit l'Andreu. Un llibre molt potent, molt actual, amb temes molt punyents, tothom et recordarà. A l'octubre em demana un llibre de terror. No he llegit terror aquest any. No he llegit terror. Sí que és cert que hi ha un llibre que és molt fort, molt dur, molt bèstia, terror psicològic, vale? Terror psicològic purament, que és El soterrani, de la Sandrine Collette, editat per Al revés, per Crinscat, i traduït magistralment per la Maria Llopis. És un llibre que posa els pèls de punta, però de punta. Terror psicològic del més bèstia. Per mi ha sigut una relectura per un club de lectura que a mesura que la tornava a llegir i em tornava dins a les pàgines, revivia aquell malestar de la primera lectura i encara s'agreujava més. És un llibre molt bo, molt bo, molt recomanable, moltíssim, però que bèstia, per favor, que bèstia. Terror psicològic del més punyent, però no us el perdeu, per l'amor de Déu, no us el perdeu perquè és boníssim. El
al novembre em demana quins llibres vull acabar abans de que acabi l'any. I aleshores ho tinc fàcil, els tres que tinc començats. A part del que ja us he dit del nom de la Rosa, però que em queda molt poquet i que l'acabaré perquè l'estic llegint per un grup de lectura que tinc el 29 de desembre, amb la qual cosa el tinc que tenir acabat i el tindré acabat. Aquí n'hi ha un que també és del club de lectura, el Matriarcàdia, de la Charlotte Perkins. Vaig per la meitat, més o menys. És un llibre que m'ha atrapat des del minut zero. És una utopia, un país on només viuen dones, on aterren tres homes que no s'ho creuen, que allà només ho portin dones. Tot funciona perfectament, tot està net, polit, ben construït, tot és fantàstic, i allò no pot ser que siguin només dones. Bé, no l'hi he acabat, no puc dir gran cosa, de moment em té atrapada. Utopia, que l'acabaré aquesta setmana, sí, perquè és que em queda res. Vaig per la meitat, però a més és que és un llibre que es llegeix molt ràpid. L'altre llibre que tinc començat i que acabaré aviat, perquè també, a part que és curtet, m'està agradant molt, és Germanes, de l'Imma Monzó, amb una edició d'Univers molt xula, on hi tenim també il·lustracions molt maques. Val? Ens parla d'una família, de la nit de Nadal. No puc dir gran cosa, també vaig per la meitat més o menys, també és molt curtet, té 100 i poques pàgines, l'acabaré també crec que aquesta setmana, però comptant que ja estem a mitjans de desembre, poc més podré llegir perquè amb les festes això és una bogeria. L'acabaré perquè és que en queda molt poc i és un llibre que et poses a llegir i no pots parar. No pots parar perquè les dues germanes t'atrapen. I està molt ben escrit i és curtet i la lletra és molt grossa i totes aquestes coses, però principalment és que la història és molt bona. Les il·lustracions m'estan agradant moltíssim, moltíssim, i crec que són molt xules. L'il·lustrador és l'Ignasi Font. La portada també és molt xula. És una edició molt maca que ha fet Univers i que em va agradar molt. És l'altre llibre que penso acabar. I el tercer, Discòrdia, encara el tinc a començar, però no descarto acabar-lo abans que acabi l'any, o que em quedi molt poquet, molt poquet, molt poquet, i pugui fer trampa i dir que l'hi he acabat, ¿vale? És L'infinit dins un jonc, de l'Irene Vallejo. És l'història de la creació dels llibres, l'invenció dels llibres al món antic, ja ens ho posa aquí, una de les edicions també més maques que m'han arribat a casa, la portada és preciosa, mireu, quina portada més xula. No puc dir res d'ell, no l'he començat tan sols, tinc les marques de lectura per anar-lo llegint, això sí, ja les tinc totes posadetes, veieu? Totes molt xules elles, però no l'he començat. El començaré avui o demà i espero que em doni temps en aquests 15 dies de llegir-me'l. Tothom diu que és molt bo, que es llegeix bé, amb la qual són 300 paginetes, ui, no, 400. Bueno, suposo que sí, que em donarà temps, o el que us dic, quedarà tan poquet que a les primeries de gener l'hauré acabat i podré dir que encara era una lectura del 2020. I al desembre em demana un llibre amb un final sorprenent, Momoko i la gata, de la Mariko Koike. Un llibre que em va encantar, em va agradar moltíssim, sembla una història intranscendent, que no passa res, però que hi ha dos girs que ho canvien tot, que et porten a un final trepidant, també thriller psicològic, que tremoli Stephen King, perquè aquesta senyora és molt potent quan fa aquestes coses. Un final que no t'esperes, uns girs inesperats, un llibre molt maco, una història molt tendra, fins a un punt recargolada i fosca amb un altre, i protagonitzada, entre d'altres, per la Lala, una gateta blanca, que és aquesta que surt en portada, i per una nena, la Momoko, que és la mestressa de la gatona. Un llibre que a mi em va agradar moltíssim, literatura asiàtica, que com us deia, aquest any m'hi ha endinsat en aquesta literatura i m'està agradant molt. Mariko Koike ha sigut una gran descoberta, també, igual que Mitam o Tamizetsaki. Un final sorprenent, potser no tant el final, però sí els girs que fa per arribar a aquest final són sorprenents, no, el següent.
I fins aquí el BookTag de final d'any, que lògicament s'ha de penjar abans de final d'any perquè hi ha aquests llibres que has d'acabar abans que s'acabi l'any, que per mi són aquests dos, més el de la Charlotte Perkins. Espero que us hagi agradat. Ara al final us deixaré la relació de tots els llibres, excepte els que no he acabat. Tots estan ressenyats en el blog, tots, absolutament tots. Teniu l'enllaç en el meu perfil d'Instagram, també us el deixaré ara aquí al final. Qui tingui el plaer i el gust de rescatar alguna ressenya, benvingut serà. Moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins l'any que ve.